Aquest passat dissabte a Can Trinxeria va tenir lloc una xerrada sobre els bans del temps a càrrec de la Josefina Altés i la presentació del llibre Nepal, a prop dels estels, de Lola Mariner. El llibre explica l'experiència de voluntariat de l'autora a una escola de Nepal, on hi va anar gràcies a la coneixença que va fer en un taller d'intercanvi espanyol-anglès que va impartir el Banc del Temps Raval, en el que participava el responsable del centre nepalès. Un banc de temps és una iniciativa comunitària d'intercanvi de temps, que emula simbòlicament el funcionament d'un banc, però en el qual allò que es presta i es rep és temps dedicat a serveis a les persones. Aquest mecanisme d'intercanvi multilateral té per objectiu establir una xarxa d'ajuda mútua i reforçar els llaços comunitaris d'un barri, poble o ciutat. Aquesta presentació estava organitzada per el Banc del Temps de la Garrotxa. L'experiència d'escriure el llibre, jo evidentment anava amb un quadern de viatge i cada dia anava explicant, anava escrivint perquè no volia que se m'oblidés res, no? Les sensacions d'aquell moment, que després penses en un viatge, penses en les coses, en el que has fet, en el que ha passat, però aquella vivència de l'instant, no? El sentiment que et provoca qualsevol cosa, doncs potser espero una mica, no? Llavors jo cada nit em posava, encara que fos amb una espelma, perquè no hi havia llum, em posava a escriure les vivències del dia, que eren, cada dia eren diferents, impressionants, increïbles, eren coses, evidentment, molt, molt allunyades del nostre món.